Todo eso de ahí está vacío. Todo eso de ahí. Más para arriba también hay... Estos dos de allí también están vacíos, que ahora por lo que veo ya están ocupados. A cada bloc de Ciutat Meridiana, diu la Iaiza, hi ha pisos buits a causa dels desnonaments, i molts són ocupats il·legalment. Ella mateixa va entrar per la finestra al pis on viu fa dos anys i mig, avisada pel propietari. Lo, lo desahuciaban del piso y él dijo, para que se lo quede el banco, que se meta alguien. Nos vinimos aquí con la mudanza y nos entremos todas las cosas, y entonces luego ya cuando llevamos aquí varios días vino la policía, y nos dijeron que no podíamos estar aquí porque era de ocupa. Després de ser desnonada, la Irene també va acabar vivint en un pis ocupat. Ara ha arribat a un acord amb el banc per quedar-s'hi amb un lloguer social, però encara són pocs els casos que es poden resoldre d'aquesta manera. Estamos tapiando las ventanas y las puertas de los pisos porque esto es un desastre. Cada día nos están abriendo la, las puertas y metiéndose la gente. Durant el boom immobiliari, els pisos de 50 metres quadrats de Ciutat Meridiana es van arribar a vendre a 250.000 euros. Ara, els mateixos veïns han batejat el barri com a Villa de Saucio perquè asseguren que gairebé un 10% dels pisos han quedat buits a partir de mirar pisos que estan buits, de fer una mínima, un càlcul a partir dels pisos dels blocs que coneixem, calculem que n'hi ha uns 300 pisos eh, que han sigut desnonats. El degoteig de desnonaments és constant i no dona treva. La setmana passada se'n va poder aturar un de forma provisional, però aquesta setmana ja n'hi ha dos més de previstos.